Milers de nens i nenes han començat la temporada esportiva del CEP, però hi ha una disciplina que aplega més esportistes escolars. Parlem del vòlei, un esport que ha crescut per partida doble. D'una banda, el Consell de l'Esport Escolar de Barcelona ha duplicat el nombre d'inscrits des del 2010 i segueix augmentant de forma constant. En aquesta primera fase de Lliga, per exemple, juguen a Barcelona un total de 236 equips de vòlei. I una bona part d'aquests equips pertany a la franja d'edat amb més dificultat de creixement, la secundària. Però les bones notícies no acaben aquí. La participació femenina també ha estat un èxit. Aquest any, de fet, el vòlei del CEP compta amb més jugadores que jugadors.